És un dels arxius personals més importants que es conserven del districte. Es tracta del fons Josep Buch i Parera del Club Excursionista de Gràcia. Fa unes setmanes, una fuita d'aigua va malmetre 150 de les caixes que recullen aquesta documentació al soterrani de la Biblioteca Jaume Fuster. L'arxiu aplega nombrosos documents gràfics d'hemeroteca, de fotografia i de biblioteca reunits des de 1922. Ara el fons està en procés de recuperació. Assecar com més ràpid millor la documentació, perquè els papers mullats i tancats tenen un risc elevadíssim d'infectar-se amb microorganismes i aleshores si els papers estan florits no es poden consultar. Des de que es va veure que s'havia inundat l'arxiu de Gràcia es va posar en marxa aquest procés d'intervenció d'emergència amb la coordinació del districte i arxius municipals. La primera fase va ser recuperar les fotografies, que són els documents més delicats, i els fulletons de paper cuixer. Després de més d'una setmana de revisió, s'assegura que es podrà salvar tota la documentació. Es podran recuperar tots i aleshores en posteriors fases, si procedís, es podria aplanar o deixar en millors condicions, però en aquest cas l'important és assecar-los. D'aquí a un mes està previst que la feina d'eixugar tota la documentació estigui enllestida i tot el fons pugui tornar a l'Arxiu Municipal de Gràcia perquè pugui ser consultat.